Sí, sí. Si se hubiera cansado ayer, Millor que Manolo Tomàs.
cançó d'estil, cançó de... és tot el que sabem per tocar, que és jotes i fandangos i cuentos d'estos. No sé si m'enteneu el que vull dir. Però tot és valencià, eh? Tot de folclore valencià, tot, 100%. I Castelló, València i Alacant. Castelló, València i Alacant, efectivament. Jo vull mistela. La jota jo no la
espera.
xiquet. Veieu, xiquets, que el món s'acaba. Més arròs. L'arròs quan bull, a xup-xup, a xup-xup, a xup-xup. L'arròs quan bull, a xup-xup, No, allí darrere no alcem, a baix i no el guitarró veureu. l'arròs quan bull, a xup-xup, a xup-xup, a xup-xup. L'arròs quan bull, a xup-xup, a xup-xup, a xup-xup, xup-xup. Poblets. El segon. Per així per davant mateixa. I és el poble de Gavarda i un poble molt ditjós. I allí per a poc a a Sant Antoni el Gloriós. I el famós milagre, el prodigi ser, allí que es mort jove mai es farà vell. I una xiqueta patia de molt de mal de guixar i a Sant Antoni li dia que li curarà ese mal. Sa mare en gran pena al sant aclamar i li cau a terra tota la banca. Un pobre viudo tenia en el cap un trasquilón i a Sant Antoni li dia que li cure repelón. El sant al moment favor li atorgar, se'l deixa amb el cego que la seua mà. I una dona llaveneta plorava i pregava al sant perquè el seu fill en les 15 traguera un número alt. L'home en les bolletes va ficar la mà i no trau el zero perquè no n'hi ha. Sant Antoni de Gavarda, no vull demanar-te més, perquè si tot mos ho done, tu el quedarà sense res. Vull salut i perres, de treball d'un pèl, i per tu sencera la glòria i el cel.
va a dedicar a Pepita, la de Fallos. En esta que salsa que no sabem qui és. La chica que es farrolleta, la chica que es farrolleta, en el mes de juliol, y ante la gavieta feta, y li falta el verderol. La chica que es farrolleta. Sempre hi ha qui porta nove, sempre hi ha qui porta nove, i a ta mare li van dir que jo festejava sola i en cap finestra de nit. Sempre hi ha qui porta nove. La despedida a Boston, la despedida a Boston, a cavall d'un rossí, mal les caguetes t'agarre, quan te'n recordes de mi. La despedida a Boston. Ja ara canta com va caure. I ara no feu. No fa calor, però...
alza l'aleta poglietta, alza l'aleta poglietta, no endigues tu pollastre, camarero vol que el case en una meta
Dolina, Que s'alce. que ell és d'Ador i viu a Gandia. Tenim a Vicent Bonet, que és de Gandia, a la Bandúrria. Després tenim a Eduard, que toca el llaüt, Planteta. que és el que dirigeix un poc molt, dirigeix un poc molt la rondalla. Tenim després a Benet, El xiquet de que Rotó. toca el llaüt i com heu pogut comprovar, la veu tan fantàstica. Tenim després a Pep, que així el coneixen per Pep el nene, carinyosament, que toca la guitarra. I de nene no té res. Després tenim a Pep, que li diuen Pep el sordet, que ell és de Palma i viu a Gandia. Després, a continuació, tenim a Paco, que és el meu home, que toca el guitarró i ara som quasi veïns de Ròtova perquè vivim ahir en Alfauir. Després tenim a Pepa, amb la seva veu tan estupenda, que és al mateix temps la dona de Boro, també. I ja per últimament, jo, que em diuen Remei, que soc de Castelló de Rugat i soc la dona de Paco, també a la veu. Vinga, i ja quasi per acabar, anem en la... Quina me va ara? Vinga, anem també a Alacant, un poble que es diu Sella, i allí n'hi ha una joteta molt bonica que, com el seu nom indica, és la jota de Sella. Vinga. No jugues en la farina, que tot és
Molt bé, bona nit i fins una altra vegada. Moltes gràcies. Bona nit.